Soc el Xavi Paz, tinc 43 anys, estic casat des del juliol del 2011, visc al barri de la Granja i soc fisioterapeuta de professió. Qualsevol plaça, qualsevol bar, on estiguem còmodes i puguem xerrar tranquil·lament. Doncs bàsicament el cinema, la lectura i l'esport, practicar molt d'esport que també m'agrada molt. Sèries o pel·lícules, n'hi ha moltes que estic enganxat últimament. La darrera que estic veient i que he vist és House of Cards i també, evidentment, estic seguint la cinquena temporada de Joc de Trons. Llibre, sempre el que dic darrerament, i falta que descobreixi algú d'aquest nivell, és El món d'ahir, de Stefan Zweig. I músic, per mi, el predilecte, el primer que vaig veure en directe i amb aquella dimensió és Bruce Springsteen. Bé, d'efecte, segurament n'hi ha molts. A vegades no arribo tot el puntual que m'agradaria arribar. Seria molt autoexigent amb mi i amb els meus i segurament a vegades un punt de timidesa doncs, que pot distreure alguna persona o pot donar una imatge que no és real amb la que soc. Virtut, en principi, qui em coneix diu que sóc perseverant, que sóc treballador i que persegueixo les coses, aquelles que estimo i que vull fins a l'última gota d'energia que em queda per donar-ho tot i per aconseguir allò com proposo. Doncs des de la darrera modificació que hi va haver, estan 19 euros amb 90 cèntims, aproximadament. Va baixar de 20 euros.